Aquí tenim el Louis amb l'Eva, que l'està agafant, perquè avui, que és un dia plujós, han vingut totes les cirurgies i ara procedirem a dormir-lo, a tranquil·litzar-lo i a dormir-lo, perquè ben aviat, com podeu veure aquí al fondo, tenim ja el quiròfano preparat per passar a la seva castració. Aquest gos d'aigües ha tingut un problema amb la perruqueria o el pelatge, no me'n recordo què em van explicar, i per bé, ens l'han rapat, i en Louis, i ens ha vingut així, ben pèl curtet, però que és ben maco. És un gos superactiu, l'únic que aquí està una miqueta espantadet. Anem a treballar, Eva? Sí, anem. Va, anem.